fe i el plet amb el feu la nostra pena. La senyora l'acompanya de Pellebruna i era greu com una mare de Déu que han trobat a la muntanya. Una mare de Déu que han trobat a la muntanya. Perquè ens fa venir la garra que l'ensagna i que l'esgarra abans de passar la ratlla màgica que hi ha verso la terra i la carono amb l'espatlla. Terra, jo no puc. Ni a Catalunya d'així, ni el dia de ma partida, mitja vida condormida. L'altra meitat vingui amb mi per no deixar-me sense vida. I avui en terres de França i a demà més lluny potser no moriré d'enyorança, més d'enyorança viuré. Serra, quatre pins com bosc espès, quarteres massa terra, com el Vallès no hi ha res. Que els pins senyeixin la cala, l'ermita dalt del turó i a la plana un tenderol que navega com un ala i una esperança infinita, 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 i una esperança desfeta, i desfeta, i desfeta, i una patrieta, una petita, i petita, i petita.